l'espai far. Al voltant del far de Sant Cristòfol, a Vilanova i la Geltrú s'ubica l'espai far, on a més del far, es troba el Museu del Mar de Vilanova. El far de Sant Cristòfol es va edificar al 1866. Amb els seus 27 metres d'alçada proporciona un abast de 19 milles nàutiques, equivalents a uns 35 quilòmetres. En una bassa de Vilanova i la Geltrú, una carpa coneguda com a Juanita tenia l'habilitat de beure amb porró tal com el senyor Roig l'havia ensenyat. Molí del Mar. Fou construït l'any 1801 per aprofitar la força de les ones per a moldre farina. El passeig Molí del Mar té accés a la platja.